El Pot Petit inicia la gira del desè aniversari amb un concert per tots els garrotxins i garrotxines. La plaça de Braus d'Olot va ser l'espai escollit pel grup musical per celebrar l'aniversari i dur a terme el primer dels 10 únics concerts que farà la banda dalt dels escenaris. És un concert que és molt especial perquè és el primer d'aquesta gira que ja és especial de per si, que és la dels 10, el desè aniversari del Pot Petit. I sí, hem tingut el luxe de tenir-los aquí tota la setmana preparant l'espectacle, l'hem seguit de prop i ara avui l'estrena. Els més petits i petites tenien una cita el passat dissabte a les 8 de la tarda per gaudir de tots aquells temes que són la banda sonora de moltes famílies, seguidores fidels d'en Pau, la Jana i la Marmelada Bany. Les entrades es van exaurir amb un total de 1.200 espectadors. L'organització va apostar per un espai exterior per tal de gaudir del bon temps i l'estiu. A més, es va apostar per reduir l'aforament per tal de que la visió fos correcta des de qualsevol punt. Molt bé, s'ha venut tot, hem reduït l'aforament perquè sigui un espectacle que tothom el gaudeixi, que es vegi bé des de qualsevol lloc. No hi ha entrades bones o dolentes, sinó que potser n'hi ha més a prop o més lluny, però hem procurat això, que tothom el gaudeixi i que tothom el vegi bé. En la companyia El Pot Petit hi ha molts components que són de la ciutat d'Olot. Així doncs, són nombroses les ocasions en què han vingut a Olot. El grup musical, el qual compta amb més de 15.000 còpies dels seus 3 discos venudes, més de 600 concerts, milions de visualitzacions al seu canal de YouTube i nombrosos seguidors a les xarxes socials, es consolida com a grup de referència dins l'àmbit de la música per al públic familiar.